Tomato Assassin! La mare del Tano! L'Apple tenia raó! Perry, vés en compte! Aquests no estan per romanços! Tu deixa't de punyetes i estiga't pel cas d'estar. Vas forta, Així m'agrada! Què et pensaves? I vosaltres, dropos mecànics, veniu! Us destruiré a tots! Com? Alerta, Berry! Ja som aquí! Mantén-los ocupats mentre preparo un atac. Està bé! Apple! Has d'anar amb compte, aquesta desgraciada et volia eliminar. Berry, però... Confia en mi, no et preocupis, Assassin. En Cybercarrot és allà dalt. Ara no perdis més temps. Jo entretindré els cucs metàl·lics. Gràcies, amic meu! Corre, Assassin, corre!